surto, quan surto d'aquí ja sabem el que volem veure. Després, a vegades, ja ens trobem alguna sorpresa, veiem alguna cosa millor, però intentem veure tot el que, tot el que hem programat. I normalment, abans del 2000, no. Anàvem a l'Índia i, bueno, anaves a l'Índia. I quan ja arribaves a Delhi, pues, a buscar a veure què feies. Sí que sabies que volies anar al Taj Mahal, volies anar aquí allà, però bueno, tenies que buscar algun índic que et portés amb un cotxe, amb un taxi, el que fos. I llavors costava, ara no, ara ja quan ho tens preparat saps que vas cap aquí o cap allà o, et contactes, perquè normalment jo sempre ja des de... El 2000 va ser el primer any que vaig fer servir l'internet. Llavors contactes amb gent d'allà i, i t'ho fan. I preparar-ho, em passo la vida preparant-ho, perquè és per mi, Tu prepares i tu passes molt bé. Estàs allà i tu passes molt bé i tornes i seguits, tu segueixes pensant molt bé per tot el que has vist i lo que estàs preparant pel següent i això. Ja té la tàctica. A mí no